Hola, nens i nenes! Hola, famílies, com esteu? Bé, estic aquí avui amb una altra història. Avui us parlaré d'aquella època en què les princeses eren roses i els prínceps eren blaus. Sí, hi havia una època en què, si naixies princesa, doncs s'entenia que t'agradava tot el que era de color rosa i havies de fer coses de princeses només. I no t'esdies dreta a pensar o a somiar. I si eres un príncep, passava el mateix. Eres un príncep blau, tot es veia de color blau i havies de fer coses de prínceps blaus. Avui en dia, això ja no passa tant. De fet, la cosa ja no va de princeses o no princeses. La cosa va de nens i nenes, d'homes i de dones, de somnis, dels somnis que tenim tots aquí i aquí. Perquè, sabeu, els somnis són poderosos, perquè són els que fan que nosaltres podem fer realitat coses impossibles. L'important és no deixar mai de somiar. I això és el que li va passar a la protagonista d'aquesta història. Ella era una princesa de color rosa, tota rosa. La seva mama reina era rosa i el seu papa rei era blau. I, no sé, es donava per suposat que li havia d'agradar tot el de color rosa i que havia de fer tot el que les princeses havien de fer i, a més, que li havia d'agradar. Però ningú s'havia plantejat mai si realment a aquesta princesa li agradava o no fer coses de princeses. Vaig agafar el conte, que el tinc... Oh, mireu aquí! Tinc aquest cofre tan especial. El veieu? És gros, eh? És un cofre que amaga coses especials. A veure... Ui! Aquí el tinc, el conte. A veure... El veieu? Quina cara d'avorrida que fa, oi? Aquest conte es titula Hi ha res més avorrit que ésser una princesa rosa? No ho sé, quan s'acabi la història ho penseu vosaltres. A veure, diu la història. La Carlota era una princesa rosa. Veieu? Amb el seu vestit de color rosa, el seu llit de color rosa, una habitació tota amb les parets roses, uns coixins i uns llençols roses. Però la Carlota estava farta del color rosa i també de ser una princesa. Ningú li havia demanat a ella si volia ser o no volia ser princesa. Però li havia tocat. Havia nascut princesa. Ai, hi havia res més avorrit que ser una princesa de color rosa. Les princeses són tan cursis que només amb un petit pèsol amagat sota 100 matalassos perden la son. Doncs a la Carlota no li passava això. La Carlota podia dormir com una marmota, fins i tot damunt d'un elefant. Veieu? Un elefant! No era un petit pèsol com la història de la princesa i el pèsol, que no deixava dormir la princesa amb la seva superpell delicada. No! Era un elefant! I la Carlota podia dormir sobre un elefant. Era una princesa una mica diferent, oi? En una ocasió, la Carlota va conèixer una princesa que es passava tot el dia fent petons als gripaus. Quina cosa tan fastigosa, oi? Es pensava que així es convertirien en prínceps blaus. Però és que la Carlota no volia un príncep blau. Qui havia decidit per ella que ella volia un príncep blau, eh? Potser ella volia una altra cosa. Aquesta princesa ens fa pensar una mica, oi? Per què no hi havia princeses que solquessin els mars en cerca d'aventures? O princeses que rescatessin els prínceps blaus de les urpes d'un ferotge llop?
Per què els valents sempre havien de ser els blaus, els prínceps, i no les princeses? Ai... O per què no hi havia, per exemple, princeses astrònomes que bategessin tots els estels de l'univers amb noms diferents? Per què no podia una princesa mirar les estrelles i posar-los-hi nom? O princeses cuineres que fessin pastissos de xocolata i galetes amb marmelada? Per què una princesa no podia tenir aquests somnis? Per què no podia voler ser cuinera? O no podia voler ser astrònoma i mirar a les estrelles? No. És que una princesa havia d'estar al palau, posar-se vestits bonics, en aquella època de color rosa tots, lluir moltes joies, pintar-se les ungles, i això d'anar a buscar aventures, mirar les estrelles i fer pastissos de xocolata? Això no era de princeses. Tan divertit que semblava, oi? Mireu aquesta imatge. La Carlota era una nena que somiava caçar dracs. Mireu. Quina imatge tan bonica. Somiava caçar dracs, cercar tresors i... Aquesta és molt bona. Ensinistrar papallones. Oh, vosaltres sabíeu que les papallones es poden ensinistrar? Jo tampoc. Però la Carlota somiava que sí, que es podien ensinistrar les papallones. També somiava en desfer embolics, fabricar avions de paper, nedar damunt d'un dofí. Nedar damunt d'un dofí, us ho imagineu? Perseguir coloms missatgers i conèixer els confins de la Terra. Allà on s'acabava la Terra volia anar la Carlota. Viatjant, si podia ser, en un gegantí globus volador. Mireu. Quants de somnis la Carlota, oi? Molts de somnis tenia la Carlota. I suposo que quants més somnis devia tenir la Carlota, més parets es trobava de tu ets una princesa. Tu no pots somiar, no pots decidir anar a buscar aventures, caçar dracs, fer avions de paper. No s'espera de tu que facis això perquè tu ets una princesa. La seva mare era una reina de color rosa, amb els seus vestits roses, amb el seu armari ple de roba de color rosa. Bueno, jo també vaig a rosa avui, veieu? Però jo em poso rosa perquè vull. Perquè podia haver decidit posar-me una samarreta de color blau o verda. Ara hi ha una moto que passa pel mig del conte, com si fos un avió amb reactor. Deixarem que passi. En els contes passen aquestes coses, avions, gats, de tot. És el que té estar a l'aire lliure. Doncs això, una reina rosa, amb un armari rosa, una habitació amb un llit, uns llençols i un coixí roses com totes les reines roses. I el seu pare era un rei blau. Mireu, era un rei de color blau. Tenia roba blava, un llit amb llençols i coixins blaus i tot el d'aquest rei també era de color blau. Oh, pobra Carlota, no? Quina situació! Doncs mireu, la mama, la reina, li va preguntar a la Carlota «Per què estàs tan seriosa, Carlota?» I la Carlota li va dir «Mare, és que jo no vull ser una princesa rosa. Jo vull viatjar, jugar, córrer i saltar! I vull anar vestida de vermell, verd o violeta!» «Oh, filla meva», va dir la reina, les princeses són molt delicades. No poden sortir del palau perquè es posarien malaltes. No poden córrer i saltar perquè farien malbé els seus preciosos vestits de seda. Oh, que delicada la reina. I no poden anar vestides de verd ni de blau perquè aquests colors no els escauen. Sense comentaris. Sense comentaris. Mireu. Quina reina. Bé,
en defensa de la reina, m'imagino que ella també va néixer amb una família de reines roses i reis blaus. I ella va créixer pensant que això era el que s'havia de fer. Li va dir la reina: les princeses són com les roses, flors molt fràgils i trencadisses, els pètals dels quals no resistirien ni el buf del vent. Però, mare, jo no sóc una flor, sóc una nena. Oh, la reina va romandre pensativa i finalment va respondre: oh, és veritat. S'havia adonat que la seva filla no era una flor, sinó una nena. Així que van anar a veure el rei. El rei li va dir la Carlota al rei: pare, jo no vull ser una princesa rosa. Jo vull viatjar. Vull jugar, vull córrer i saltar. I vull anar vestida de vermell, de verd i de violeta. I sabeu què va dir el rei? Filla meva, les princeses són com les roses. Flors molt fràgils, els pètals dels quals no resistirien ni el buf del vent. Però, pare, jo no sóc una flor, sóc una nena, li va dir també el seu pare. I el rei va romandre pensatiu i al final va dir: és veritat. Mira, un altre que s'havia adonat que la seva filla no era una flor, sinó una nena. Després d'anar a veure el seu pare, van anar a veure la fada. Sí, a la fada. La fada padrina, mireu-la. A un altre que també havien de convèncer. Fada, va dir-li la Carlota, jo no vull ser una princesa rosa. Tu m'entendràs, oi? Jo vull viatjar, jugar, córrer i saltar. I vull anar vestida de vermell, verd i violeta. I la fada va dir: Carlota, les princeses són com les roses. Flors, els pètals dels quals no resistirien ni el buf del vent. És que és increïble. I sabeu què li va dir, no, la Carlota? Li va dir que no sóc una flor, que sóc una nena. I llavors la fada es va quedar pensativa. Fixa't tu que ni amb els poders màgics havia entès que no era una flor, sinó que era una nena. Però semblava que ara sí. Llavors, la Carlota se'n va anar a veure els consellers reials, aquelles persones importants que envoltaven els reis i les reines i els hi donaven consells. Ara tornem a tenir un reactor per aquí fora. Sembla que se'n va. I continuem. I vet aquí què els hi va dir als consellers. Consellers reials, jo no vull ser una princesa rosa. Jo vull viatjar, jugar, córrer i saltar. I a més vull anar vestida de... quins colors? Vermell, verd i violeta. I els consellers li van dir: Carlota, les princeses són com les roses, flors fràgils, els pètals dels quals no resistirien ni el buf del vent. Un altre cop. Però que no ho enteneu, que jo no sóc una flor, sóc una princesa. Oi, ni ella mateixa sabia el que deia ja. Sí, sóc una princesa, però més que una princesa, què sóc? Sóc una nena. Mireu-me als ulls, sóc una nena. Sí, princesa, però nena. Ai! Aleshores, després d'haver anat a veure els consellers i haver-los dit el que ella pensava, va decidir convocar al palau a totes les princeses. Reis, reines, prínceps blaus, fades padrines, consellers del món... Tots aquests també van venir, tots, un piló de gent. I unides van dir: nosaltres
no volem ser princeses. Volem viatjar, jugar, córrer i saltar. I anar vestides de vermell, verd i violeta. Ah, i no són flors. Per si no us n'heu adonat, som nenes. Jo, de veritat, un aplaudiment per a aquestes nenes tan valentes. Sí, senyor, que a pesar de tenir pares i mares, reis i reines, havien agafat els seus somnis, els havien portat a la boca, els havien transformat en fets i van anar a parlar amb totes aquelles persones que no els entenien i els hi van dir: no som flors, som princeses i volem fer altres coses que estar a casa pintant-nos les ungles i posant-nos vestits de color rosa. Volem sortir a fora, fer excursions, viatjar, fer pastissets de xocolata, fer avions de paper, muntar amb globus. Volem fer moltes coses. Podem fer moltes coses. Però vosaltres creieu que només hem nascut per seure i fer bonic? En aquell moment, ningú va saber què respondre quan totes van dir: no som flors, som nenes. Fins que finalment va parlar la més bella i sàvia de totes les fades padrines. Mireu-la. Mireu-la, mireu-la. I va dir: és veritat, les princeses no són flors. I a partir d'aquest mateix moment podran ser allò que vulguin ser. Que increïble! Tots van aplaudir. Tots. Tots. Menys un príncep blau. Oh! Que va preguntar: oh! I es pot saber ara què farem els prínceps blaus? Què farem ara els prínceps blaus? La fada sàvia, que ho era molt, va romandre pensativa abans de respondre i al final li va dir... Escolteu bé, li va dir: vosaltres? Doncs mira, ara podeu vestir de color rosa. Que bo, un príncep blau vestit de color rosa! I per què no? I per què no podia un príncep blau anar vestit de color rosa? Qui ha dit que els prínceps han d'anar tots de color blau i han de salvar princeses? Potser hi ha algun príncep que també té problemes i que necessita ser salvat. Ai! I així, una rere l'altra, les princeses van deixar de ser princeses i van començar a viatjar, a jugar, a córrer i a saltar. I per descomptat, van oblidar els seus vestits de color rosa i es van vestir de vermell, de verd i de violeta. I tota la resta dels colors de l'art de Sant Martí. I ara digues, una reflexió interessant, nens i nenes. Després d'aquest conte tan interessant que parla dels somnis i parla de les princeses, que volien ser alguna cosa més que una princesa de color rosa, ara que aquestes princeses han pogut ser nenes per fi, la gran pregunta és: i per què totes les nenes volen ser princeses? No ho sé pas. I conte contat, aquest conte de la Raquel Díaz Reguera, tan bonic, ja s'ha acabat. Editorial Tolè. Bé, espero que aquest conte us hagi agradat molt. Sí que és veritat que de princeses n'hi ha de tots colors. Jo aquí, per exemple, mira, en tinc una de color... Mireu-la que maca. De color blau. Però també és molt princesa, aquesta, Perquè realment encara hi ha princeses amb vestits bonics i amb arracades grans i amb sabatetes de cristall. Està bé que n'hi hagi, de tant en tant, perquè també ens fan somiar aquestes. Però no hem d'oblidar la princesa que portem a dins. I també parlo dels nens, els prínceps i les princeses que portem a dins, que no són les que van amb sabates de cristall i amb espases i escuts. Són aquests que anem amb pijama, amb xandall, amb bambes, aquests que sortim al carrer amb la bicicleta i que algun dia serem grans. I quan siguem grans no hem d'oblidar el que somiàvem quan érem petits i no hem de deixar que ens ho facin oblidar.
perquè els somnis són els que poden canviar la vida, els que poden canviar la nostra vida, la nostra realitat, i fins i tot jo crec que la poden millorar. Espero que us hagi agradat molt aquesta història. A mi m'agrada molt, també. Un petó molt gran. Us estimo. Ens veiem al proper conte.